Hola, em dic Abigail Ortega i llegiré el Salm 29. Salm de David. Assigneu a Javé, fills dels forts, assigneu a Javé glòria i poder. Assigneu a Javé la glòria deguda al seu nom, adoreu Javé en l'esplendor de la santedat. La veu de Javé és sobre les aigües, el Déu de la glòria trona. Javé és damunt les moltes aigües. La veu de Javé esclata amb força, la veu de Javé amb majestat. La veu de Javé estavella els cedres. Sí, Javé estavella els cedres del Líban i els fa saltar com un vedell, el Líban i el Sirion, com cries de bous salvatges. La veu de Javé fa espornejar flames de foc. La veu de Javé fa estremir el desert. Javé fa estremir el desert de Cadeix. La veu de Javé fa estremir les daines i despulla els boscos i en el seu temple tot aclama glòria. Javé seu sobre el diluvi i Javé seu com a rei per sempre. Javé dona la força al seu poble, Javé beneeix el seu poble amb la pau.